Cordialitat a l'executiva regional del Partit Popular que es va celebrar i cap vespre i en què es va aprovar per unanimitat que José Ramón Bauzá sigui senador autonòmic. La proposta de senador que en aquest cas pues, ha reconegut i molt orgullós en sa meva persona. Un càrrec que ratificarà dijous que ve al Parlament i que dona sortida al que deixarà de ser president del PP. Tant els crítics com els oficialistes validen aquesta opció. Dona-li una sortida digna, ell pot fer molta de feina per ser els Balears, pot enllaçar i coordinar moltes accions des d'aquí de Balears a Madrid. Som mereix, el president és una persona que ha fet molta de feina per aquest partit, moments molt difícils, i és hora de seguir representant a les Illes Balears, jo crec que és una persona idònia per fer aquestes funcions. Qui serà el seu substitut continua sent una incògnita. Bauzá reitera que la persona que ha de conduir el partit fins al Congrés passades les eleccions generals ha de ser de consens i sense imputacions. Entre tots estem cercant aquella persona que pugui unificar en el partit en el moment que estigui la trobem entre tots, doncs jo donaré un pas en el costat i tots ens posarem a fer feina per guanyar aquestes eleccions generals. A l'executiva regional també es varen ratificar els nomenaments dels membres de la mesa del Parlament i els de portaveus del grup parlamentari. Molt agraïda en el meu partit, en els òrgans del meu partit, a totes les persones que m'han recolzat i que volen que jo pues, prengui ara aquest càrrec per poder-lo representar. Passat l'estiu, la formació farà una conferència política regional.